Hoy, en Reseñas Cortas. Ay, no, perdón, este no. Hoy tenemos Super Mario 3D All-Star. Que no, nois, us heu pas equivocat de canal. Estem aquí a Nintendo Hype i avui farem un repàs als jocs originals de Super Mario que surten en el recopilatori del Mario 3D All-Star i que, com podeu comprovar, ja heu vist en els vídeos, es tracten del Super Mario 64, que estarà incluït en l'All-Star, el Super Mario Sunshine i el Super Mario Galaxy, que el teniu aquí. El que farem, nois, en aquest petit vídeo de presentació és jugar els tres jocs aquests dels Super Marios, els Super Marios 3D, doncs a les seves consoles originals, perquè amb el motiu del llançament de la nova consola, del nou recopilatori, perdó, veurem quins canvis realment han tingut aquests jocs. Aquesta és una manera de refrescar la memòria de com estaven aquests jocs i quan juguem als jocs del 3D All-Star, d'aquests remasters, veurem realment com han canviat. I res, nois, anem a començar. Jo sóc en Rissiken, benvinguts un dia més a Nintendo Hype. Som-hi! I per fer totes aquestes proves que farem del Super Mario, jugarem a les seves consoles originals, com hem dit. Aquí tenim una Nintendo 64, una Nintendo GameCube i una Nintendo Wii. A darrere tenim la Switch i després tenim un Xbox 360, no? Però, important, jugarem doncs les versions originals, com hem comentat, a les consoles originals. Per tant, veureu tal qual eren els jocs en el seu moment, en cada una de les seves consoles. Com us he comentat, farem un gameplay d'un quart d'hora, més o menys, per joc. No ens dedicarem tampoc a fer-nos, bueno, allà els increïbles, no? De passar-nos nivells i tot això. Posem els jocs tal qual, perquè veieu com són, i després, quan hagi sortit el remaster, en aquest Super Mario 3D All-Star, ja us farem un vídeo, doncs, també cada un dels gameplays de cada joc, i si ens podreu comparar amb un vídeo i l'altre, doncs, què han fet Nintendo realment. I res, nois, sense més dilació, anem cap a cada un dels jocs. Som-hi! Doncs som-hi, nois, anem a començar amb el Super Mario 64, el jugarem, com he comentat, tal qual a la Nintendo 64, tal com es veuria el joc. Perdoneu la qualitat d'imatge, perquè el que fem servir, que és una espècie com d'adaptador per poder passar el senyal RGB a l'HDMI, ja perd una mica de qualitat. I a més, els cables de la meva 64, pobreta, ja té un temps i comencen a fer una mica el pena. Per tant, perdoneu la qualitat d'imatge, primer de tot, i ja anem a provar doncs els Marios tal qual eren en el seu moment, perquè veieu una mica, doncs, què tal, no? Per fer-vos poder vosaltres fer la comparativa amb el Mario, doncs, 3D All-Star, que podreu comprovar que segurament ja es veu molt més fluid el Mario, no és amb el tema aquest del Mario, no? Allò que es podia estirar la cara i tot el rotllo, doncs ja es podia, doncs, up, aquí se'ns ha perdut un moment la imatge. És el que us comentava, nois, que tinc uns petits problemes amb el cablejat, que va una mica d'aquella manera. Bé, esperem que ens aguanti bé la partida. I res, anem a fer un new game i tal. Vaig retestejar les partides per poder jo trobar-me fet totes les estrelles. A veure si ens aguanta, nois, que això veig que fa una mica el burro. It's me, Mario! Vale. Més que res deu ser la font d'alimentació, Doncs som-hi. El que us comentava, havia esborrat les partides i havia començat tres partides noves. I anem a res, anem a omplir doncs l'última casella de les partides. Fa temps que no havia jugat. O sigui que perdoneu-me si no tinc els controls frescos i tal, però és el que hi ha. Estimat Mario, sisplau vine al castell, no sé què, no m'he acabat de poder llegir el d'allò. Veureu el joc tal qual, no? Ah, això en el seu moment impactaven aquestes imatges. Ara ho veiem i sembla que ho trillo, no? Però, bueno, veurem què tal és el joc. Ja us dic, la imatge perd una mica amb el tema d'utilitzar aquest adaptador per poder passar la imatge RGB a l'HDMI, perd ja una mica de qualitat. De totes maneres, ens permet fer-nos una idea del que era el joc, no? I tal com es veu, com es mou i tal. Ah, si el joc ja es veia una mica d'aquella manera, més el que perd una mica de resolució amb el tema del dispositiu aquest que us comentava, doncs clar, perd una mica en el tema de captura. Això, vale, és igual. Em sembla que tampoc el que s'ha fet en el Mario 3D All-Star tampoc està traduït.
O sigui que ens hem de tornar a acostumar una mica als controls. Això són els cops de puny, vale. Aquí pugem l'arbre. Vale, perfecte. Vale, guai. És a dir, que la imatge perd una mica també pel tema de, que us comentava, amb l'adaptador que faig servir. Vale, perfecte. Vale, més o menys que tinguem una mica clars tots els moviments. No em dedicaré a investigar tot ara, perquè és una partida ràpida que ja has dit, que vull que duri un quart d'hora o així. Farem un quart d'hora per jo, perquè tampoc vull que s'estingui, que sigui un vídeo massa llarg. Bona tarda, sóc de la Quita Bros, està fent un reportatge en directe just a les afores del castell de la princesa. Mario ha arribat just a l'escena. Vale, això és més que res perquè t'explica una mica el sistema de les càmeres. Titi, no mosseguis això. Dic una mica el sistema de les càmeres, que és amb els botons T del mando de la 64, com ja es podeu imaginar. Que a veure com ho hauran solucionat, però han ficat el sistema de càmeres en el joystick dret de la Switch. Bueno, som-hi. Aquí tenim el hall del castell. Benvingut, va. Aquí en Bolsa ens dona la benvinguda. Pare, Titi. Tinc un gatet aquí que va emprenyant una mica. Vale, i això és el hall del castell. Vale, això, aquí, suposo que molts hem fet el tema del... de perdre'ns aquí bastanta estona intentant agafar totes les monedetes que hi ha per aquí. Va. Va, no? Hem d'intentar acostumar una altra vegada als controls. Fa temps que no el jugava, ara. Vale. Doncs res, tenim tot això per aquí. És impressionant, eh? Aquí hi havia... Abans hi havia... Encara no ho tenim desbloquejat, aquí hi havia una fase. Si miraves així... Titi, para! Vale, perfecte, ara sí, per fi hem aconseguit saltar aquí. Jo t'he de reconèixer que els controls de 64 se'm feien rarunos, sabeu? Tu! Vale. Hòstia, la primera fase... Ara, costa de recordar-se la primera fase, eh? Primera per aquí, em sembla. Sí, era aquí. Ja portes un temps que no hi jugues, aquests jocs. Vale. Pam, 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 pam. Big Bomb on the Summit. Let's go! Vale. Tararataratan. Vale. Ara. Titi, para. Vale. Doncs res, anem a avançar una mica en el mapejat. Es veu una mica d'aquella manera. Ja us dic, és per la qualitat del... És l'aparato, que ens fa perdre una mica la qualitat d'imatge. Però bueno. Perquè ens fèiem una idea de com era el joc. El joc en el seu moment, això era espectacular, eh? El sistema de càmeres. Vale, monedetes. He sentit monedetes. Aquí. No! Vale, guai. Vale, perfecte. Veieu que el Mario es mou superbé. Vale, monedeta. Vale, guai. No! Guai. Al final l'hem aconseguit escapar-nos, eh? Pensava que no ho aconseguiríem. Penso que són els defectes gràfics de l'època amb el tema càmeres. Ara és el primer joc que tenia càmera... Si no recordo malament, era el primer joc que tenia la càmera tu completament... que la podies moure al teu gust. Amb aquests entorns de 3D. I, per tant, per ser el primer joc que utilitzava aquest sistema de càmeres i tal, impactava, realment. Això és quan podies tenir els blocs vermells, vale. Aquí vinc de pujar, em sembla que era recte amunt a la muntanya, i dalt esperava un bitxo. Vale, una monedeta vermella. Pam, pam. Pim-pim-pim. Vale, guai, genial. Soc més manco que...
Com es nota quan fa temps que no jugues un joc, mare de Déu. Va, som-hi. Vale. Doncs ja veieu, esperem que... Bueno, el tema, en teoria, és que la resolució de la Switch, que l'han pujat la resolució a Full HD... Full HD o HD Ready, em sembla? I em sembla 60 frames per segon, en principi. Però aquí ja us dic, amb el tema dels cablejats, que ja heu vist que m'ha fet una mica de fall al principi, doncs, entre una cosa i l'altra, i la... El... Vale, perfecte. El Goomba el tenim fora. Ara, Titi. Vale. Des d'aquí hi havia el canó, un canó d'aquests que podies... que havies de desbloquejar, em sembla. Sí. Vale, guai. Ah, això no és el moment, és que era una joia, això. Llàstima que la 64 va tenir un problema greu de molts, el tema cartutxos, que resultaven molt cars, i a més després, molts feien el fet d'aquell anti-aliasing amb boira, que era horrible. Els jocs en 3D funcionaven molt malament. O sigui, vam fer una consola que els jocs 2D, amb els jocs 3D funcionava bastant bé, de veritat, tot i que tenien algun problemet. Però sobretot, la llàstima va ser que amb els jocs 2D flaquejava moltíssim. N'hi havia molts pocs jocs en 2D a la 64. Mischief Makers i poca cosa més, eh? No me'n recordava d'això ara. Vale, fora. Que se'n va. On vas, tu? Un bastó amb cadenes. Hosti, com ens hem escapat. Bueno. Bueno, anem en plan sèrio, anem a intentar acabar la fase. Portem 10 minuts ja. Més que res, que hi haguéssiu també una mica de mobilitat, a part de ser, a veure com manquejo. No, em fem molt manco. Tenim a manquejar. Vale. Ens ha tret, dos punts de vida, bueno, no passa res. Vale, perfecte. Podem investigar els arbres, també. Vale. Monedeta vermella. Vale. Vale, això era... em sembla que... Vale. Vale, cop de cul. Vale, sembla que no podem baixar-ho més, això. Titi! Ara! El gat aquí que va fent de les seves. Se'm va agafant els cables, a sobre si em va malament, imagineu-vos si es veu el gat, m'agafa els cables. Ara! Ets un mal xinat, eh? Vale, perfecte. Ara! És un crac, és una fiera, eh? Vale, i em sembla que... si fem això, desbloquejam una estrella? Que em sembla que sí? És molt, bastant... sembla que tingui de ser bastant clar. No. Vale, perfecte. Vale, i aquí tenim l'últim. Vale. Perfecte. Anem a intentar... aquí no podem... l'escala... Vale. No! Corre! Que no t'atrapi! El xom... la bomba. Vale. Vale, genial. Aquí han aparegut de cop. Una vida. Bé, perfecte. Una videta. Això sempre ens ve bé. Doncs va, som-hi. Anem a fer la part d'escalada. No, aquí no es podia. Uah. Aquí manquejant al màxim. Vinga, som-hi.
A veure... I aquí tindrà en compte... Vale. Som-hi. Aquí. Uau. Genial. Aquí no sé si es podia... Només hi ha arbres d'aquests que hi ha monedes. Vale. Som-hi amunt. Vale. Podem anar per aquí i agafar la monedeta. Oh! M'he passat just pel costat. Vale, perfecte. Oh. Vale, doncs som-hi. Anem, anem directes ja, ara sí. Hem anat justos, eh? Vale, perfecte. Tota pastilla. Anem pujant... Uuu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 
Vale. Aquí tenim el canó. Vale. Aquí... Oh! Ara veiem dos moments més crítics per mi. Que el joystick aquest, del 64, a mi m'anava fatal. En el seu moment ho controlava fatal jo. Jo ho he comentat diverses vegades que a mi em va costar molt passar el tema dels controls de creueta a joystick. I tot per culpa del mando 64. Que em feia posar, buf, nerviós, no, el següent. Vale, aquí recuperem vida, suposo. Vale, aquí ja estem al final, eh? I hem de lluitar contra aquest, contra la bomba aquesta. Vale, ens trobem el bobos. Ara! Titi! Vale, hem de lluitar contra aquest. No! Uf! Uf, que gent passo! Vale, genial. Doncs ens hem passat. Vale, a veure si ho podem... Vale, cuidado, que ens vindrem encara més ràpid. Vale, a veure, l'hem d'agafar per l'esquena, al principi. Tio, aquest aquí va emprenyant tot el rato. Va intentant agafar amb els cables de... del mando. Vale. Vale. Para! Para! Titi. Vale. Vale, perfecte. És molt fàcil, aquest monstre, aquest boss era molt fàcil. No ens ha ni de... No ens ha ni matat cap vegada ni res. Uau. Hem manquejat més a baix que aquí. Dintre de cap. I bé, tenim la primera estrella. I penso que sortirem del quadre, hauríem de tornar a entrar... Hem aconseguit una estrella. No ens han matat cap vida. Safe and continue. I tal. I ara, nois, deixarem aquest Mario 64 aquí i ens passarem al Super Mario Sunshine. Fins ara, nois. Vale, nois, ara anem a fer, doncs, aquest petit gameplay del Super Mario Sunshine de la Nintendo GameCube. Som-hi. A veure si ens respecta una mica més el tema de la màquina, en comparació amb l'altra. Com us he comentat, perdoneu el tema de... El tema de la resolució que veieu i tal, perquè estem passant la imatge a través de l'RGB, a HDMI, a través d'un aparatet, i aquest aparatet en resta una mica de resolució. Per tant, nois, no feu gaire cas de les
diguéssim, de la qualitat d'imatge que veieu, realment, perquè perd una mica. Es veuria una mica més nítid. No gaire més, però una mica més sí que... Sobretot el Mario 64 suposo que es notarà més que amb aquest. Mario 64 ja té més temps... Havia fet les proves amb el... Oh, mira això! Para, Titi! Benvinguts a Isla Delfino. Benvinguts al París tropical on el sol brilla sense parar. Isla Delfino, estem encantats de rebre'ls en el nostre bonic lloc. Disfrutin, gaudeixin de les nostres meravelles naturals, de les nostres magnifiques instal·lacions, del nostre divertit parc d'atraccions i de la nostra excel·lent cuina. Tot això i molt més el trobaran a Isla Delfino. Relaxin-se i tornaran a casa com nous. Ja tenim un, Mario negre, eh? Mario? Eh? What the fuck? El Peach està... What the fuck? Què era aquella sombra? Aquella ombra. Mestre Kinopio, has vist? El Kinopio està també en el seu món. Què potser és el Mario, el que va crear més controvèrsia d'aquests 3D, en el seu moment més que res per el tema de l'Aquapac, l'aparato que portàvem per tirar aigua, no? Però jo crec que és dels Marios, per mi és el de Mario 3D que m'agrada més. A part del Galaxy, tindre el conèixer que l'he acabat de passar, però el Super Mario Sunshine a mi em va molar molt en el seu moment. No hi ha espai suficient a la memòria, vale, així ens... Fem aquí. Sí, sí, anem a jugar de totes maneres, no tinc prou espai a la, memory card. Anem a veure què tal. Farem 10 minutets com l'altre, un quart d'hora. Un quart d'hora hem fet 16 minuts, aquest fet també farem 16 minutets més. I ja està. Anem a veure què tal. Aquest suposo que, jo et dic, és dels que, del pack del remaster aquest, és el que tenim més ganes de tornar a jugar. Què ha passat? A mi en el moment em va agradar molt aquest. Tot i que sóc dolent, amb els majors 3D. Què és aquesta cosa fangosa de colors? I es mou? No toqueu aquesta porqueria, petits! Ara tenim un Mario... Dark Mario, Mario Oscuro, o com li vulgueu dir. Mario Tinta. Perdoneu, però... El pobre Peach allà intentant xerrar i no li foten ni puto caso. Peach, estàs acabada? No et fan ni cas? Ets el princesa. Em preocupa normalment el benestar del princesa sota aquest espantós color. Senyor Mario, per què no va demanar ajuda? Com podeu veure, també és el primer Mario, entre cometes, que hi ha un diàleg guai, no? Mario, vés molt en compte, no presento res de bo. Ves aquí podem... Té un lobby molt gran aquest joc, perquè és la Delfino en si, és com una pantalla de plataformes. Senyor Mario, recordi que prémer el botó A és clau i essencial. Premi'l per donar increïbles salts que l'han fet famós. Els salts són més o menys... Hòstia, com a Mario 64... I vaja, em foto ben bé a l'aigua. Sóc el botó A, molt bé. M'estem manquejant com a Mario 64, m'encanta. M'encanta. I després el tema de l'aigua... No sé, aquest Mario estava currant. Sobretot jugava molt amb el tema aquest de l'aigua. Vale. Ves que podem fer increïbles salts encara més alts que el Mario 64. Perquè el... Ves tenim el control amb la càmera, amb el joystick aquell de la GameCube, el joystick aquell groc, que era com els botons T de la 64. Ja us dic, i perdoneu la qualitat de la resolució, perquè no se diu amb el que hauria de fer el joc, eh? No et preocupis, nosaltres cuidarem de la princesa per tu. Tu ocupa't d'anar a la seva, buscant ajuda. Però ens permet poder gravar, en aquest cas, doncs, des de les consoles originals, que sempre és benvingut. El joc aquest es veu bé, es veu molt bé per les potències que té, la veritat. Nintendo GameCube era avançada al seu temps, amb uns quins aspectes gràfics. Mario, està Mario, aquesta pintada d'aquí té la teva cara i està enganxifosa. Vale, guai. Surt d'aquí, Mario! Te pitgem un tot? És igual, el tot.
Hem vingut de tenir uns per això. Vai, vai, quines vacances. Quina mala sort. Mario, sisplau, fes algo. No, què ens diu aquest? Aquest pringue sembla perillós. No el toquis, Mario. Si arribes a la carta, fica't a l'aigua o dona un salt de gir. Només tens que girar ràpidament el joystick i el salt. Vale, això. Vale. Ens hem tret la merda, oi? Sí. Vale. Crec que aquesta cosa que brota des d'algun lloc del subsol. Sembla que patina. Sembla, sí. Així que vigila per no em posis el peu. Vale. A veure què ens diu. S'ha emprenyat. Però bueno, a què esperes? Molta! El meu amic està atrapat sota la pintura tan enganxagosa. Però aquí no podem fer res, encara no tenim res. Ficarem l'aigua. I així ens traiem el pringue. Vale. Vale, a veure què ens diuen. Vale, podem aixapar les caixes. Ho has vist? Guai. Ah, mira, aquí tenim l'Aquapac. Com es digui, ara me'n recordo el nom. Circuits encesos. Gràcies per adquirir aquest artilugi creat pels invents Fessor, SL. Preparat amb la registra de dades de l'usuari. Escaneig i classificació de l'usuari, subjecte identificat com Mario. Resident del Regne Champinyó. Dades amb agatzemades. El meu nom és Aquac. Aparell de xorro d'aigua. Espero ser d'ajuda. I aquí tenim en Mario Kipalla. Tenen les instruccions. Pulsa per... Prem el botó R per llançar aigua emmagatzemada. Si prems el botó R fins al fons pots parar i llançar aigua. Llavors s'autoritza el joystick dret per... Vale, el tema de direcció. En un planejador amb el botó X. I per recargar, ens hem de ficar l'aigua en un lloc que hi hagués aigua i absorbir l'aigua d'una font o d'un fos. Vale. Veieu? I si ens fiquem així l'aigua no ens gastem. No es buida el dipòsit. No. Ja n'hi ha prou. Ara sí que podem... Deixa... Vale. Vale, molt just, estic a esquerra, el de direcció, és com podem controlar el xorro. Vale, genial. La monedeta, ens fiquem aquí. Tenim aigua, així ens convertim en un planejador. Vale, convertim en el xorro i som-hi. Vale. Vale, triem aigua aquí. Vale, aquí tenim l'enemic, realment. Vale. Perfecte. Vale, hem recuperat aquest. El capitán des de Delfino. Vale, perfecte. Bueno, hem arreglat aquesta zona. Vale, hem aconseguit el primer sol. Vale. I aquí tenim el primer solet. Brillante! Brillant. Genial, nois. Vale, sento una memòria card vàlida, en tinc dues, però estan totes dues plenes. Bona feina, Mario. Quin objecte tan curiós. Sembla una bomba d'aigua, no? El meu nom és Aquac, és un plaer. Ve algú. Els policies d'ells de Delfino, eh?
Epa, curiós, en Mario a la presó, eh? El tribunal obre la sessió. Tots són tristos testimonis del penós estat actual dins la Delfino derivat de les pintades realitzades per un vàndal amb una estranya substància. S'acusa el compareixent de contaminar la nostra ciutat i de posar en ell el perill del nostre estil de vida. En efecte, com ignorar el que està passant en aquests instants? A pesar de ser de dia la ciutat dins la Delfino, els nostres ciutadans... Bueno, han conclòs que aquesta no és sinó la conseqüència de la partida dels nostres amats guardians i protectors, els sols, desapareguts de la seva tradicional punt de reunió. El motiu salta a la vista. No intentaré llegir perquè va molt ràpid. The truth is obvious. The guilty party sits among us. Però estem nosaltres, no és altre que en Mario. Overruled. I judge the defendant guilty as charged. I hereby order the defendant to clean this entire island. Until Isle Delfino is completely free of his vile handiwork, Mario shall not be allowed to leave. Court adjourned. Deixa que la sessió. És una excusa barata, doncs, d'estar aquí a la Delfino i fer tot el joc. This appears to be quite a predicament, Mario. Data analysis verifies that the island's inhabitants are indeed troubled by pollution, but the pollution itself is not the main problem. Mario, you witnessed this object at the airstrip, correct? It is a shine sprite. Shine sprites are the source of power on Isle Delfino. They used to gather in great numbers at the Shine Gate, but the graffiti incident has polluted the island and most of the Shine Sprites have fled. There is no longer any power to support the peaceful lifestyle of the islanders. It is most pitiable. The only way to ensure the return of the Shine Sprites is to keep the island from becoming any dirtier. The perpetrator is likely at work even as we speak. And you, Mario, are being treated as a criminal. Tomorrow we must do our best to resolve this situation. Bueno. No, no. Ves, tot et trobaràs amb el desastre, bueno. Your first job's to get rid of all that ugliness. And remember, we'll be watching you. Enano. Microbi, no? Petit o petit? I ens deixem una mica el nostre aire, a Ciudad Delfino, on el lobby representa d'aquí la ciutat, no? Vale. Veieu que estem amb una mica com d'ombra? En teoria s'hauria de veure de conya. Aquí ens dona una mica els gruts la quac del que podem fer, no? Vale. I fes missions que haurem de fer persecucions. Aquí tenc com un mini tutorial a mesura que anem avançant. Als natius de la illa els encanta trencar caixes. Només té que saltar a sobre i prem el botó L. Vaja, toma ja. No hi ha cap caixa que resisteixi. Vols provar? Aquí podem parlar amb els habitants, també. Qui és aquest bigoti i aquesta gorra? Però si ets el criminal que estan buscant. Canalla, ets el que està escrivint M en tot arreu. Doncs escolta'm bé. Deixa tot ara mateix, gamberro. Vale. Aquí tenim la Peach. Bueno. Oh, Mario, estàs bé, a pesar de tot. Estava segura. Vale, aquí tenim el que tenim d'arreglar. El mateix d'abans, i ja tenim una font, o sigui que podem recarregar la coca allà. Per què està el cel tan fosc? El sol quasi no brilla. Això és el que jo li dic, passar unes bones vacances. Mario, me'n vull anar d'aquí ara mateix. Joder, bitch. Vale, netegem aquest bon home. Vale, ep. Aquests són uns enemics bàsics. Vale, ara.
Vale, genial. Hem d'anar arreglant també aquestes zones que està brut. Hem d'aixecar una mica això. Més que res perquè no vagin sortint aquests, bitxets. Vale. Que ara hem d'anar... És que està com un control invertit. I em costa. Fins que no t'hi acostumes una mica. Hem de vigilar. Vale, hem de fer-ho quan obri la boca, eh? Oh, merda, que tens enganxat? Ah, merda, ho hem fet tard. Però és a dir, que el control invertit em... fastigueja bastant, eh? Sembla que anirem a buscar la font, a recargar aigua, perquè... No, no fem pas bé. I aquí, perquè ara s'ha amagat la planta. Anem aquí a treure tot això. Bé, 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 uf. Teníem això pelut ara, eh? Bé, cuidado. Vale, anem aquí. Vale, recuperem tota la... Uah, i aquí no se'n... Vale. Vale, per fi. Hòstia. Mira que li havíem fotut el xorro guai, eh? Però no hi havia manera. Hem manquejat bastant, eh? Nois? Vale. Princess, look! On the statue's head! Però què? Mario oscuro, eh? Mario? Dark Mario! A veure la persecució. Està venint la persecució. Bé, farem això. Vale. Vale. Mario.
Mare, que el va parir, com corre! No estic agradat. Va, poso negre. Vale. Hem de veure si acabem la persecució. És al revés. Ara ha canviat la ruta, ara. Joder, ara... A veure si podem arribar... Anem pel revés. Segur que hem d'anar per aquí. Perquè en teoria ha d'estar... Plantegem aquest. Aquesta missió em va costar molt a su moment, perquè els controls... Amb el joystick, ja us dic que a mi sempre m'han costat molt. Deixem agafar aigua. Aquest dura una mica més, pel que estem veient. 23 minuts. Vale, bé. Vale. Ai, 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 això no és just. Però el carrer és just. No hem de deixar d'utilitzar trilogies així. Així com així. Deixa la plaça per ell. Vale. Una blava que hem activat, això són secrets. A on collons he anat ara? Ara l'he perdut. Aquesta missió a mi se m'ha costat molt, eh? Ah, no sé on collons ha anat a parar aquest. L'he perdut de vista, eh? Llegeix a la plaça per ell. Matem la pistola. L'he perdut. Vale. I aquí, vale, aquí s'ha de activar el món, és veritat. Hòstia, jo anava buscant. Ara diu que l'amunyis.
Vale. I aquí seria com entraríem els mons. Era, nois, he durat una mica més la partida, perquè, mare meva, estava allà fotent voltes com un boig. Manquejant molt, eh? I així, si la manera d'entrar, diguéssim, els mons es van desbloquejant d'aquesta manera. Fas com una mica del lobby, una mica de trama, i després entres en les pantalles, tal com a Mario 64. Ara deixem que es carregui, perquè hi ha la típica, hi ha la famosa imatge que s'ha vist, que és aquí, que és aquesta. Això és la famosa imatge que han ensenyat per comparar els jocs, ha sigut aquí. Vale, guai. I per això, doncs, hauríem de moure'ns com una pantalla del Super Mario 64. Així ens entres dins, podem moure per allà amb buguem i tal. I hem d'anar complint, doncs, objectius per tenir sols. I res, deixarem aquest petit gameplay del Mario Sunshine aquí i anem a no, Mario Galaxy. Ens veiem ara, nois. Bueno, nois, i ara, doncs, anem a jugar a l'últim joc d'aquest, que en teoria entraria dins aquest nou recopilatori que sortirà del Super Mario 3D All-Star, que és el Super Mario Galaxy de la Nintendo Wii, en aquest cas. Aquest joc, aquest gameplay ho veureu més bé, suposo que els altres, perquè aquest el jugarem directament, volia jugar-lo directament des de la Nintendo Switch original. Però al final hi ha hagut problemes, em parpadejava molt la imatge, no sé per què, de la Wii, no sé per què em passava. I el jugarem des d'una Wii U. Ja sabeu que la Wii U porta incorporat com un emulador, en teoria, de la Nintendo Wii, i es poden jugar els jocs de la Nintendo Wii originals, es poden jugar a la Wii U. En aquest cas jugarem d'aquesta manera, i com que es pot connectar amb HDMI, per tant, aquí tindrem tota la qualitat d'imatge que té el Super Mario Galaxy de la Nintendo Wii, doncs, aquí mateix, amb el Wii U, diguéssim. Apunta la pantalla amb el mando Lunchak, bueno, amb el mando. Escull un arxiu. Vols crear un arxiu de joc en aquest planeta? Vale. Aquí en la Wii U no havia jugat a la Wii en aquest joc. I clar, aquí no tinc cap save ni res fet. Bueno, aquest és un dels Marios que valora més bé la gent de Mario 3D. És el Mario 3D All-Star i veurem a veure què tal, nois. Utilitza aquests datos. Vale. Anem a veure què tal. Cada 100 anys un cometa gegantí passa per sobre cobrint el cel del Regne Champinyó. En certa ocasió, d'aquell cometa em va caure una gran quantitat de pols d'estrelles. Va ser un espectacle preciós. Els tots van recollir tot el pols que van poder per portar-lo fins al castell. Així va ser com van néixer les superestrelles. En aquest aconteixement treia sempre la gran felicitat al regne, però algú estava a punt d'arruïnar l'harmonia existent. La nostra història comença en la nit del Festival de les Estrelles, celebrat una vegada cada 100 anys. Casualitats de la vida, no? Per en Mario, la nit del Festival de les Estrelles t'espera un nou castell. Vull donar-te una cosa, Peach. Vale, aquí tenim la Peach. Ui, ui, vol donar-te una cosa, Mario? Ah, per fi! No, he pensat, per fi, la Peach en Toronto! Vale, i aquí tenim el tema de les estrelles. El joc es mou realment bé. Hola, Mario! El Festival de les Estrelles acaba de començar. Estàvem esperant. Aquí podem... Vem un torrent de xampinyó. Vale, genial. El moc amb el Nunchaco. I amb el... tenim l'estrella punter que es mou amb el mando normal. Estàvem esperant. Vale, amb el mando podem recollir les estrelles aquestes que ens queden per aquí al mapa, que no les podem recollir d'altra manera. Nosaltres anem avançant, perquè tenim un quartet d'hora. Amb el Mario Sunshine ens hem estès una mica més, perquè l'acció ens portava a estendre'ns una mica més. I a part que manquejo bastant. I per tant ens ha portat una mica més de temps. Aquí no tardarem tant, perquè el joc és el que suposo que la gent té més fresc i tal. El Sunshine és el més desconegut realment dels jocs de Mario 3D.
hostia. Cuidado, Mario, cuidado. Quiero la topa de Bowser. Jo que es barrava ben bé, encara, per ser de l'avui. Amb els remasters, espero que hagin arreglat una mica els dents de serra i tal, però vulgueu o no, amb una mica més de resolució aquest joc guanya. I l'avui donava el que donava, no donava per molt més, tampoc, eh? Bossa. Bossa, ets un pesat. Princesa Peach. Vine a contemplar el naixement de la meva pròpia galàxia. Sigues testimoni d'aquesta fita. A mi el poder de les estrelles. Hòstia, no. Un platet volador, eh? What the fuck is this? Anem a intentar capturar les estrelles aquestes. Anem en compte. Hem d'anar avançant. Hem d'anar fins al castell. Socors! Les estrelles estan perint. Vés en compte, vés en compte, Mario! Socors, Mario! Vale. Aquí tenim l'escena. Veieu que de mica en mica els jocs de Mario cada vegada la història la van elaborant una miqueta més. Epa! Uns làsers em portaran al castell. No recordo malament. No sé què passava. Sí. És que feia temps que no m'havia jugat també, eh? Ah, s'emporten al castell, eh? Vale. I hem de recórrer la galàxia, doncs, per salvar la Peach. Mario! No us encordiaràs més, eh, no saltarín. Hòstia, pobre Mario, eh? Bueno, així ens comença d'aquesta manera el Super Mario Galaxy. No suposo que molts de vosaltres heu vist això, però bueno. En Mario cada vegada és com més viu, no? Però veieu que, per exemple, en aquesta versió de Wii, ara se li comença a notar les dents de serra. Abans potser no ens hi fixàvem tant i ara... Veurem a veure en el remaster aquest Mario 3D All-Star, a veure com ho solucionen tot això. Per fi, despertes! Anem a jugar! Salta! Salta. Vale, guai. Anem a jugar amb pilla-pilla. Et dic que aquest és el lloc que... Et dic que aquest és el lloc si ens agafes a tots. Ara hem de perseguir els... Vale. Això ens va bé perquè ens permet explorar el primer planeta. Vale.
I amb el punter, doncs, podem recollir les estrelles aquestes. Vale, genial. És bestial, aquest joc. El tema aquest de... Això recorda molt el boss aquell del Super Mario World 2, de Yoshi's Island, de la Super Nintendo. Aquests conills ens obliguen a anar per tot el planeta, descobrint una mica la jugabilitat del joc. Vale, podem tirar les estrelles aquestes. Vale, tenim el primer. Oh no, m'has agafat! Ja tenim el primer. Em tindria que haver amagat en aquell forat. En un forat. Vale. Ara tinc de trobar els altres. Perfecte. Hòstia, hem fet sortir l'altre. No n'hem tocat. Vale, no m'ha agafat. Oh no, m'has agafat! Ui, em tindria que haver amagat en una caminada. Vale. Si ens recuperem estrelletes d'aquestes. A veure si podem agafar aquestes de sota amb el punter. A vegades depèn com no ho detecta bé. Ho estem veient. Té que estar massa a la vora de la mira de la... del Wiimote. Vale. Faltava un, eh? Vale, perfecte. Hòstia, quin tir. L'hem fet de conya, aquest últim, eh? Ai, que malament. Vale. Ai, quin fàstic. Ens has agafat a tots. Tu podries ajudar la mare, segur. La mare? Deu ser l'Estela. Dic així amb la de sorpresa, perquè si no sembla que vagi a fotre spoilers i no és plan tampoc. Si hi ha algú que n'hi ha jugat. Aquí el tenim. Vale. T'he estat observant des d'aquest... Des d'aquí, la porta celestial. Em dic Estela, contemplo les galàxies i constel·lacions des d'aquí. Per rescatar el teu ser estimat, fa falta una gran quantitat d'energia que et permetrà travessar el cosmos. T'otorgo el poder dels destellos. Ja pots utilitzar el gir. Sacseja el mando i a donar voltes. Al igual que tu, la desgràcia ha vingut a la nostra trobada. Et prego. Ve amb el Destello que t'he concedit a rescatar les nostres amigues, les Maxi Estrelles. Que la força de Star t'acompanyi. Vale. Què ens diu? Quan vegis algú que et sembla fràgil, sacseja el mando per fer un gir. De mateixa forma pots posar amb un stun els teus enemics. Guai. Vale, parla. Acosta't a l'anell estel·lar i sacseja'l, endavant. Vale, doncs anem al següent món. Vale. T'estava esperant. Tenia preparat un anell estel·lar, però un meteorit l'ha destruït i no pot saltar a un altre astre. On estaran els fragments? Busca'ls però no caiguis, eh? Vale. Vale, hem d'anar per aquí al planeta.
Hòstia, aquí hem d'anar en compte. Vale. Genial. Vale, ara tens una vida més. 3. Vale. 4. Me'n falta un. Vale, perfecte. Vale. Tenim una altra. Ara tenim la Maxi Estrella. Vale, anem a matar aquest Goomba. Tenim per aquí. Un Goomba interplanetari, eh? Vale, perfecte. Uf, quasi ben toca, eh? Vale, anem cap al següent. Vale, genial. Vale, no ens ha vist. Vale, perfecte. Molt bé. Què diu? Treu-me d'aquí. Un dels enemics té la clau. Sacseja el mando i fes el gir. Així deixaràs en Pajarito, així els deixaràs amb Stun i llavors... ZAM! Dóna'ls un bon cop aproximant-te a ells. Acostant-te a ells. Vale, ep. Monedeta. Oh. Perfecte, tenim aquí la clau. Vale. Això se m'està guant les piles del mando. Però bé, ens anirà bastant bé perquè, de fet, ja hem vist bastant del joc. Gràcies. T'importaria rescatar també els meus companys cautius en la fortalesa d'allà dalt? Em transformo en un enllestar. Mutació! Ara sacsegem el mando i cap al següent lloc. Vale. Quan som així cap per avall em costa fer els salts guais. Oh! Vale. Ara aquí tenim l'altre. Ataca els enemics molestos amb el gir per deixar-los amb... Vale. Vale, genial. Vale, genial. Tot per anar a buscar les maleïdes monedes. Avaricioso Mario. Vale. Intentarem completar aquest d'això. Vale, perfecte. I crec que seria una bona manera, doncs, de deixar-ho. Vale, perfecte. Vale, la clau. Lliberem l'altre. Vale, tenim 3 d'energia. Vale, perfecte. Anem a veure, doncs, l'altre. L'altre d'Estello. I... on és ara? És aquí. Vale. Afanya't. Dintre hi ha una altra companya. Vale, perfecte. T'estàvem esperant. Això és una Maxi Estrella. És la nostra companya. Estan tractant d'utilitzar l'energia de la Maxi Estrella per fer alguna cosa dolent amb aquella màquina. Si no ho impedim, la Maxi Estrella perdrà tota la seva energia i morirà. Desconnecta la màquina. Vale. Desconnecta la màquina amb els panells del terra.
Vale. Vale, deu faltar... Vale, aquí hi ha un altre panell. A veure si podem acabar això. I tenim la primera maxi estrella. Vale. Vale, perfecte. Genial, nois. Em manqueja menys com Mario Sunshine, eh? Aquí ja és molt. Al final durarà quasi una horeta el vídeo. Bueno. Perfecte, tenim la primera maxi estrella. I amb això, nois, deixem aquí aquest especial de Nintendo Hype del Super Mario 3D All-Star, veient els tres jocs que compilen en aquest pack del Super Mario All-Star, aquesta recopilació nova que està a punt de sortir per Nintendo Switch, jugades des de les seves consoles originals, perquè veieu com es veuen els, com es veien els jocs, i després, aquí a Nintendo Hype, no us ho perdeu, tindrem un vídeo una altra vegada amb tres gameplays de, diguéssim, dels diferents jocs d'aquest pack del Super Mario 3D All-Star. Ha sigut un plaer estar amb tots vosaltres un dia més, espero que us hagi agradat molt aquest vídeo, espero que us hagi divertit com, veure com manquejo, per donar la qualitat de, sobretot del Super Mario 64, perquè realment no anava a la consola tampoc a la seva manera, a part per jugar-lo de manera nativa amb la consola, ho hem fet des d'un aparell que capta la imatge de l'RGB i la passa a l'HDMI i la tele, en aquest cas la capturadora, i perd una mica de qualitat d'imatge perquè es veu que hi ha uns que transformen la imatge i jo no el tinc, és un bàsic. Passa la imatge de RGB a HDMI i en aquest procés perd una mica la qualitat d'imatge, a part que també vulgueu o no, els cables, si es van fent connexions, van perdent, van deixant de perdre qualitat d'imatge. Però bueno, espero que us hagi agradat, espero que us hagi passat molt bé i ens veiem en propers vídeos. Ja sabeu, nois, ens podeu trobar, com sempre diem, ens podeu trobar a YouTube, a Twitch, tenim Discord, tenim Telegram, ens podeu seguir a Twitter, a nintendohype.cat, i també tenim la nostra pàgina web on anem posant, doncs, les diferents informacions que anem fent sobre la nostra comunitat i també les novetats que anireu trobant tant a Twitch com a YouTube, els podeu trobar també a la web de Nintendo Hype. Ja sabeu, www.nintendohype.cat. Si voleu, us podeu passar per allà, a part que també allà hi publiquem diferents anàlisis als diferents companys de la redacció de Nintendo Hype. Espero que us hagi agradat a tots i ens veiem en propers vídeos, nois. Fins la pròxima. Ciao, ciao.